La Fundació Pere Tarrés som una entitat no lucrativa que tenim per missió la promoció de la persona a través de l'educació, especialment en el lleure i l'acció social. Creiem en les possibilitats dels individus i de les comunitats. Per això, des de fa més de 60 anys, els acompanyem al llarg de la vida. Per nosaltres, l'educació en el lleure és un temps educatiu molt valuós, una experiència única que contribueix al creixement dels infants i joves i al llarg de la vida de les persones. L'impacte de les activitats d'educació en el lleure és encara molt més positiu i necessari en la infància en situació vulnerable. L'acció educativa i social també es desenvolupa a través de programes socials, educatius i de lleure, enfocats a la promoció de la persona i la posterior transformació de la societat. Per fer aquestes activitats educatives i socials, disposem d'una xarxa de cases de colònies, albergs i una residència d'estudiants. Formem i capacitem els professionals, voluntaris i entitats que acompanyen infants, adolescents i joves, així com col·lectius en situació vulnerable. Un dels nostres objectius principals és generar i difondre coneixement útil i innovador a la societat, les organitzacions i les persones. Totes les accions educatives, socials i de coneixement que realitza la Fundació Pere Tarrés tenen un impacte en la millora dels individus i de la societat d'acord amb la seva missió i ideari. Tanmateix, l'entitat dedica una especial atenció a les persones en situació de vulnerabilitat social. Infants, adolescents, joves, famílies, gent gran, persones migrades i en situació d'atur són alguns dels col·lectius als quals acompanyem. I tot això és possible gràcies al compromís de l'equip de voluntaris i voluntàries, treballadors i treballadores i totes les organitzacions i particulars que confien en nosaltres. Fundació Pere Tarrés, des de fa més de 60 anys, acompanyant els nens i les nenes perquè visquin com a infants i creixin com a persones.